recordo passar-m'ho molt bé, venir a l'escola i passar-m'ho bé. El treballar en equip, el cooperar amb tots, han pogut fer la Marta, que després va ser esportista. I jo sempre estaré superagraïda aquí al GEM. Crec que és molt necessari que es faci un pas endavant aquí en aquest pla estratègic, que hi hagi un gran plan i que s'encari molt bé amb l'activitat física. M'agrada molt el pati perquè és gran i tens molt espai per córrer. A mi també m'agrada per els treballs que fem. Hi ha alguns que molen molt i estar amb els companys. Al GEM aprenem jugant, fent coses divertides. La primera vegada que vaig sentir parlar de Josep Plau, de Joan Maragall o de Jesús Moncada va ser aquí a l'escola. El GEM no és una escola religiosa, però és una escola amb uns valors molt marcats. Totes les qüestions de la pau, de la solidaritat, de l'ètica es treballaven molt. El treball en equip, que el fomenten molt, saber cooperar entre nosaltres, saber buscar solucions tots junts. L'Espai Camins és un treball per cooperar amb els altres, per entendre'ls, i és una prova per quan te'n vagis a treballar que no treballaràs sol. Però aquest compromís i aquesta convicció, que és esperança, no? Aquesta convicció que podem fer alguna cosa i que està a les nostres mans fer-ho, per mi això és molt GEM. Que l'excel·lència i el rigor acadèmic sigui un valor en ell mateix, sigui útil i tingui sentit i es reconegui. Jo tinc molt la sensació que el GEM ens va fer ciutadans, ens va fer implicats, en voler canviar el món, voler-nos implicar. Realment l'escola m'aporta molt. Un dels punts forts del cicle és que fem projectes laborals reals. Sincerament, trobo que sí que ens estan acompanyant molt en el món laboral. El que em va sorprendre és el valor de la unió d'aquest grup, perquè era com entrar en una família i que cadascú aportava idees i coses que podien servir per la teva vida. No et diuen, és que em vas ensenyar molt bé les matemàtiques, és que vaig aprendre molt de català. No, et diuen, vaig aprendre a cuidar la natura, vaig aprendre a escoltar el company, vaig aprendre a ser empàtic amb el que sigui, no? A mi el que m'agradaria és, sobretot, que no perdés aquesta essència. El GEM és implicació, el GEM és compromís. Tenim la nostra identitat. Per mi el GEM va ser un espai de formació integral. Per mi el GEM és unió. Per mi el GEM és vida, la meva vida.